Sí. Com no he d'acatar, jurar i prometre una Constitució que... Uno. Per tant, ja sabeu d'on ve la pregunta què pone en tu DNI. Una llei mordassa que criminalitza el moviment en absolut. Tots aquests són exemples de com amb el pas del temps la propagació d'assenyalaments, denúncies... la confrontació política.